nosaltres tenim la sort de tindre al Parc Agrari un tros nostre on podem veure, no, disfrutar de plantar, regar i recollir totes les verdures. I bueno, a més hem afegit de poder parlar amb els pagesos i saber què n'hi ha a cada moment per poder adaptar-lo a la carta.